Molt bé, tot seguit acabarem amb 3 presentacions diferents sobre com presentar la fruita. Què prepararem, Francesc? Aquí tenim diversos tipus de fruites. Començarem, per exemple, per aquesta primera. Aquí tenim una mica de pinya, que l'hem tallat així d'una manera molt primeta, com si fos un carpaccio. I el que fem és distribuir-ne, per exemple, aquests 3 trossets. Molt bé, serà un carpaccio de pinya, això, oi que sí? Sí, serà un carpaccio únicament de pinya, que l'únic que farem serà acabar amb una mica de suc de taronja. Això és suc de taronja que hem reduït una mica a foc, amb una temperatura molt suau, i ens donarà una mica de textura amb aquest plat, que també aportarà una miqueta de fructosa. Molt bé, està molt bé que treballem amb la pinya, perquè la pinya és una fruita amb molta fibra i això ajudarà a enriquir en fibra el nostre àpat, Molt bé, què més prepararem? Després agafarem 2 broquetes. Per fer això utilitzem unes maduixes, una mica de meló i a la punta de tot una mica de taronja. Aquí en tenim una i en fem una altra. Aquí utilitzes maduixes, meló i taronja, oi? Això mateix, aquestes 3 fruites. I aprofito per dir-vos que quan vulguem fer aquestes preparacions que podem tindre una estona fetes a la nevera, per exemple, que el millor seria mullar-les amb una mica d'àcid, amb una mica de llimona, per tal que aquestes fruites no se'ns oxidin i siguin en tot moment brillants. I ara què hi fiques? Hi fiquem una mica de iogurt. És un iogurt natural, adulcorat, 0%, un iogurt desnatat, i així també trobem una textura diferent amb aquesta fruita. Molt bé, sempre recordeu els làctics desnatats i adulcorats, sense sucre, Molt bé, què més? I per últim farem una amanida de fruita. Hi ficarem una miqueta de pera, talladeta així ben petita, l'acompanyarem amb una mica de poma i per últim una mica de taronja, que la ficarem de 2 maneres. Per un costat, taronja talladeta també, així tenim tota la fibra inclosa, i per altra banda, i per acabar el plat, una mica d'aquest suc de la pròpia taronja. Suc, molt bé. Ho amanim així. Perfecte. En aquest plat sobretot serà important, recordeu no passar-nos en la quantitat de fruita, sempre quantitat d'una ració, el que dèiem, aproximadament uns 150-200 grams. Molt bé, i ara ja, allò pel toc final, decorem una miqueta. Molt bé. Així d'aquesta manera, i amb una miqueta de color vermell, amb una mica de maduixa, amb aquesta manera. Molt bé, tenim els 3 plats, tots a base de fruita, preparats, la fruita està peladeta, talladeta, a punt per menjar.